La figura de Carles Puigdemont, militant de Convergència Democràtica de Catalunya, marcarà, sens dubte, un abans i un després en la història de Catalunya. En menys de 10 anys, la seva ascensió política ha estat imparable i meteòrica. Després d'un nombre incomptable de reunions, aquest periodista de professió es convertirà en president de la Generalitat. Nascut a Mera, on els seus pares encara regenten una pastisseria, Carles Puigdemont, a més de la seva predisposició per la política, sempre ha tingut debilitat pel món de la comunicació. De fet, als 16 anys ja exercia de corresponsal per al diari Los Sitios de Girona. A més, va arribar a ser redactor en cap del diari El Punt Avui i va ser el primer director de l'Agència Catalana de Notícies i director general del diari Catalonia Today. Va començar la seva carrera política l'any 2006, moment en què va entrar com a diputat al Parlament de Catalunya, a més de ser alcalde de Girona des del 2011, trencant així amb l'hegemonia socialista que regnava la ciutat des de feia 32 anys. A més, en les passades eleccions municipals va obtenir majoria absoluta a Girona, el millor resultat dels convergents en tot el territori català. L'actual alcalde de Girona és, a més, president de l'Associació de Municipis per la Independència. Així doncs, Carles Puigdemont ha sigut també un dels principals representants de l'activisme municipal a favor del procés sobiranista. L'Ajuntament de Girona és, de fet, un dels investigats per haver donat suport a la declaració de ruptura que el Parlament va aprovar el 9 de novembre. També va ser sonada la plantada de l'alcalde a la delegada del govern espanyol, María de los Llanos de Luna, en la presa de possessió del subdelegat gironí el juliol del 2013. A les eleccions del passat 27 de setembre va ocupar la tercera posició de la llista de Junts pel Sí de Girona, darrere de Lluís Llach i Anna Caula.